Hola, som la Comissió d'Educació per la Ciutadania Global del Consell de Solidaritat i Cooperació de Sabadell. Naixem amb la voluntat de ser un espai de trobada entre les entitats de cooperació i l'equip del programa de cooperació de l'Ajuntament per fer propostes d'educació crítica i transformadora cap a un món més just i sostenible. Ens trobem cada setmana de manera virtual i comptem amb el suport d'un assessor exterior que ens guia en aquest procés. Lluitem contra les injustícies socials, la vulneració de drets i la degradació del medi ambient. Per això volem informar i sensibilitzar la ciutadania sobre els grans reptes globals que tenim com a societat i veure què podem fer nosaltres a nivell local. Aquest any ens hem proposat treballar el comerç just i també la comunicació com a eines transformadores que tenim a l'abast per denunciar les injustes regles de l'economia actual i fer una proposta alternativa. Amb petits actes de consum en el nostre dia a dia podem afavorir el desenvolupament econòmic i social més sostenible, respectant els drets dels petits productors i ajudant a millorar les seves condicions de vida, alhora que es preserva el medi ambient i l'ecosistema. Creiem que les consumidores tenim poder i podem transformar el món en què vivim. En aquesta campanya hem comptat amb la col·laboració del Programa d'Economia Social i Solidària, la secció de consum i el Servei de Joventut de l'Ajuntament de Sabadell, la coordinadora de comerços i finances ètiques, l'Ajuntament de Terrassa i l'expert en comunicació per a entitats socials de l'empresa Xofur. Aquest repte i molts més reptes són els que treballarem a la Comissió d'Educació per la Ciutadania Global, un espai on tothom hi suma. Si vols formar part d'aquesta iniciativa del Consell de Solidaritat, contacta amb el programa de cooperació a través del correu cooperació@ajsabadell.cat. T'hi esperem!